L'any passat es va rebatejar com a FICART. Tot i el canvi de nom, però, tothom la segueix anomenant la Fira de Sant Isidre, l'esdeveniment més important del mes de maig al nostre poble. Com sempre, el protagonista principal serà el bestiar, amb els concursos d'animals, el de doma clàssica d'iniciació o la burricada. Aquest any es destaca l'espectacle eqüestre Único a càrrec de l'escola d'equitació El Centauro de Tudela del Duero. Una de les novetats d'enguany serà l'exposició de tractors antics i eines de camp, i aquest any també es recuperarà la gimcama de cotxes. Novetats en positiu per a la Fira 2010, però també canvis negatius respecte a l'any anterior. El més important és que aquest any no hi haurà la tradicional desfilada. Una mica per la crisi, una mica per la pista que allà on ho fèiem, degut a les obres que hi van i això, doncs tampoc no podíem disposar d'aquella pista, i també una mica doncs, que les cases comercials estaven ja una mica desanimades degut a això, no? Degut a la crisi. Pel que fa als estanys, aquest any n'hi haurà menys. Els estanys sí que ha afectat, perquè no podem dir que no, però vaja, jo crec que pel visitant jo crec que ni se n'adonarà doncs, que d'això, perquè vaja, sí que ha afectat una mica, hi haurà doncs, menys cases, però potser les que han vingut doncs, han agafat més metres o més espai i llavors tampoc no es notarà, jo crec que no es notarà massa. El trenet acostarà un any més a totes les persones dels barris de Cardedeu que vulguin passar per la fira. Així doncs, els cardedeuencs tenen una cita amb el poble del divendres al dilluns.